Malgrat la polèmica informativa generada arran dels pocs casos de trombosis detectats a nivell mundial, la població ripollesa d'entre 60 i 69 anys confia en els beneficis de la vacuna d'AstraZeneca i els veu molt superiors als possibles efectes secundaris. Els veïns han respost favorablement a la crida o han sol·licitat directament la vacuna, així que les 500 dosis arribades al centre vacunal d'AstraZeneca del Ripollès aquesta setmana ja tenen receptor, quelcom ben valorat des de la direcció dels centres d'atenció primària. De la, tota la gent que agafa el Covid, un 20% ingressa i d'aquests fins ara la mortalitat estava en un 5%. Vull dir que 5% a 1 per milió, la cosa canvia bastant. Les àrees bàsiques de salut recorden que les persones d'entre 60 i 69 anys tenen dues vies per rebre la vacuna d'AstraZeneca, després de ser avisats per SMS al mòbil o sol·licitant-ho directament per via telemàtica. Poseu convocatòries, vacunació, Covid, i posem GenCat perquè ens busqui només en termes de Catalunya, i aleshores ja ens envia una pàgina on posa les convocatòries per la ciutadania. Entrem en les persones nascudes entre els 52 i els 61, desplega una pàgina i allà hi ha un link. Els que vulguin apuntar el link directe, jo dic la forma intuïtiva i la forma més fàcil, l'adreça és https://vacunacovidtotjunt.catsalut.gencat.cat. Aquests dies la vacuna d'AstraZeneca es continua administrant en els centres d'atenció primària, mentre que la de Pfizer per a menors de 80 anys es continua posant en espais intermedis habilitats a les viles grans.